Ernest! Diu abans perquè ja ens ho preparem. Que hi ha algun capità més o sou els dos? No, ja, no hi és l'altre. No te n'hi és. Estava fora de festa. Jordi, Jordi Esteve. Bé, i estem amb els capitans de la Granada, amb el Xus i amb el Xavi Amat. Xavi, suposo que un dia pues, important, un dia històric. Especial, aviam, és quedar campions, això no, jo no ho havia viscut mai, és el segon cop que es viu aquí a la Granada. És una cosa que esperes des de, dels que som d'aquí a la Granada i els que juguem des de les categories inferiors. És un dia gran per nosaltres. La veritat és que bueno, hem fet una temporada molt bona, jo crec. Per això estem aquí i jo crec que ens ho mereixem. I l'any que ve segona, espero que rendirem tant o més que aquest any. Ens deia el Xavi que era el seu primer ascens. Xus, el teu no és el primer, eh? No, aquest era el tercer, el primer directe, però bueno, seguirà treballant, és més jove que jo i suposo que espero que aconsegueixi un altre. Continues l'any que ve? En principi sí, el que passa que tindré un altre càrrec, però sí, sí, continuaré. Això ho anuncio aquí, eh? Sí, vale, tindré una nena i suposo que intentaré amb totes les meves possibilitats fins a entreno, el més important per mi ara, amb 31 anys. I bueno, pues, seguiré, sí. I tu, Xavi, quants en tens? Jo 27, home. 27, tu encara. Em feu molt gran, sí, sempre. Sí, sí, no, és veritat, encara, eh? Jo encara tinc... Oh! Jo me n'enfotia de tu, però ja ho veus, eh? Ja som dos! Som una colla, eh? Bon xicot! Bon xicot! Scared.